Vila-real en un minut. Benlloc aprova una forta pujada de la contribució per a l'any que ve del 9,5%. Ens puja la contribució a tots els veïns per a ingressar 1.800.000 euros més mentre es gasta 2.050.000 euros comprant el Gran Casino o 1 milió d'euros anuals en publicitat i propaganda. Amb els 20.700.000 euros que preveu ingressar de contribució l'any que ve, Benlloc es converteix en l'alcalde que major contribució exigirà als veïns en la història del nostre poble. I mentre ens pugen la contribució, el regidor d'Hisenda Valverde va ser incapaç de donar la cara al ple per justificar aquesta decisió. El desastre en la gestió econòmica continua amb la contractació de l'artista Rosalén. La intervenció municipal ha informat en contra d'aquesta contractació al descobrir que no tan sols no hi ha diners per al concert, sinó que Cultura acumula un forat de 227.000 euros. Tot i l'advertència d'intervenció, Benlloc ha decidit seguir gastant sense control. Des del Partit Popular ens sumem als moviments veïnals iniciats a les xarxes socials en contra de la pujada de la contribució. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.